El govern de Caldes de Montbui farà tot el que estigui a les seves mans per garantir la votació del proper diumenge a la població. L'alcalde Jordi Soler afirma que estaran en funcionament els 9 locals electorals habituals a la població. D'aquests locals n'hi ha 3 i mig que són educatius, les dues escoles bressol municipals, l'Institut Manolo Hugué i les cases dels mestres, que té una part que és escola d'adults. Es votaran amb normalitat els col·legis electorals de sempre pel que fa a la predisposició no només de l'Ajuntament, sinó de molta gent de Caldes de Montbui, és que estiguin oberts, s'hi pugui votar amb normalitat. Jo crec que hi haurà molta mobilització. Els nostres drets democràtics no deixarem que ens els precintin. El nostre vot no deixarem que ens el precintin. Defensarem el nostre dret a votar, perquè és com defensar la nostra dignitat democràtica. Soler creu que hi haurà molta mobilització i manifesta la predisposició del consistori perquè es pugui votar amb normalitat, tranquil·litat i llibertat. A més, creu que aquesta predisposició no és només institucional, sinó també ciutadana. L'ANC de Caldes, per la seva banda, ha convocat aquest dissabte a les 11 del matí a les cases dels mestres per informar les persones que vulguin ser als col·legis electorals d'hora per evitar que hi hagi impediment. A d'altres municipis, com a Bigues i Riells, s'han convocat activitats per commemorar el Dia Internacional de la Música. Precisament els dos centres cívics, que seran els locals electorals de cara a l'1 d'octubre, acolliran diumenge una jornada de portes obertes de la Coral La Maranta de Bigues i la Coral Sant Vicenç de Riells del Fai.